i te'n vas eixir, i no és que el vas saltar el protocolo de ball de les caïdes, és que damunt vas boicotejar els convits de les reines de la dansa, que és el més sagrat que n'hi ha a les festes, les reines de la dansa, i jo vaig, és el dia que anem al convit, i sols venien 3. Saps? Tu i un altre senyor, en solidaritat teua, tampoc va vindre. Els convits de la dansa, que no es fa l'Ajuntament, sinó que es fan les festes, la comissió de festes, i les reines, saps? Tu poses boicoteges pensant-te que anaves en contra meva. No, vas contra les reines de la dansa, que és el més sagrat que n'hi ha en festes. I tu estàs parlant d'ací de que desinformen? Però si tu no es pots reunir ningú, però si tu t'expliques el protocol, que tu, espera un moment, que no informes a tot el teu grup d'eixa reunió, tu no informes, tu sols informes del que vols, perquè jo després m'entere de que no, és que no podem anar al convit de les reines perquè és que no ens deixava obrir el balcó de l'Ajuntament. El balcó de l'Ajuntament l'obri el senyor alcalde i el va obrir a les seguidilles. Va ser així, no, el va obrir per seguidilles. I tu no és que no vas a dansar, vas vindre a dansar, sols a fer-te una fotografia i després vas abandonar el protocol. I això parella de tu què? I tu estàs parlant de transparència i de que vols que informem. Si hagués estat calleta, jo no hauria dit el que dic, perquè no tenia gens de ganes de dir-ho. Si vols, per al·lusions, de fet, dit i així no, jo ja havia acabat, jo és que com no soc... Simplement, jo, evidentment, jo no considero que la cap de l'oposició sigui la meva jefa, em disculpareu, però no tinc per què acceptar que sigui la meva jefa i, evidentment, si cal reprovar l'actitud de la cap de l'oposició en algun moment, no, ja ho sé, ho dic simplement perquè si cal reprovar el seu comportament i algun grup ho considera que se reprove i se faci la valoració que se tingui que fer. Però, evidentment, quan toca correspondre a qualsevol cosa, com a institució i per respecte institucional, el lògic és que se servisca en aquesta línia. Conforme els altres, quan hem estat en l'oposició, hem tingut aquest respecte institucional que era país que va perdent-se. Després, evidentment, vostè acaba de dir en la intervenció anterior on està el seu únic pensament, ha dit el seu electorat. El seu electorat, vostè l'única fixació que té és en el seu electorat i és un plantejament, evidentment, totalment populista i ho té molt clar on va aquesta moció, simplement en una perspectiva populista i per ficar certs dubtes. Li torno a repetir, jo tinc la consciència molt tranquil·la de les activitats que faig. Molt tranquil·la. Per almenys de les meues i de la meva companya de grup. Perquè com és una moció política, puc parlar com a portaveu de grup. Estic molt tranquil. I, evidentment, si en algun moment n'hi ha qualsevol errada comesa, conforme he dit moltíssimes voltes, si un té que demanar disculpes o té que intentar solucionar qualsevol cosa, estem així pel que corresponga. Però li torno a repetir que la Comissió de Comptes i les comissions informatives estan precisament per a considerar això. I jo no he sentit en ninguna comissió, ni per part de la portaveu ni per part de ningú dels membres del Partit Popular, preguntar pel cost de ninguna de les activitats que s'hagi fet. De ninguno! Així que siga vostè un poc més cauta, treballe on li corresponga treballar, que és en les comissions, i acudisca a les comissions conforme li correspon, i així tindran certa informació tots com a grup, i ja li torno a repetir que la funció i l'organització de vostès com a grup ja se l'apanyaran vostès, però no inclouen a l'Ajuntament de lo que això corresponga. Vots a favor? I vots en contra? S'alça la sessió.